El 8 de març reivindiquem el Dia dels Drets de totes les dones. La igualtat ha de ser l'eix vertebrador de les polítiques municipals per a fer d'Alzira una ciutat més justa. Des dels serveis socials considerem prioritari l'empoderament i la visibilitat de les dones perquè les seues aportacions en tots els àmbits són fonamentals. Les dones són la meitat de la població mundial. No obstant, les societats han estat dominades per homes que les consideraven inferiors. Sentem les bases per un nou futur? La prostitució és una de les maneres més cruels de violència masclista. 4 de cada 10 homes consumeixen prostitució. Eres tu un d'ells? Les nostres joves es mereixen carrers segurs. Ja n'hi ha prou d'assetjaments, conductes intimidatòries i violència cap a les dones. Quan parlem de coeducació, pensem en centres escolars i en xiquetes, però no hem d'oblidar que la família és el primer i més important agent educatiu i que els xiquets també cal educar-los en la igualtat i el respecte. Viatjar educa i enriqueix. I quan connectem el turisme amb l'educació per a la igualtat, estem unint dues forces que poden fer d'esta societat un lloc millor. En estos moments, ara i més que mai, dignifiquem el treball de les dones en l'àmbit cultural, científic i festiu. L'art no entén de sexes. El talent, les habilitats, la creativitat no tenen sexe. La presència equitativa de les dones als museus ha de ser una realitat visible i reconeguda, un avanç cap a la normalitat. Des de l'Ajuntament d'Alzira treballem per la igualtat real i efectiva entre homes i dones i anem a continuar treballant i lluitant per els drets de les dones i contra qualsevol violència masclista que se produïsca en la nostra ciutat i en la nostra societat.